videobloc Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem d'Alexandre Snyder, un Ir-Cassiotone, que em sembla que més o menys voldria dir així com l'Alexandre Snyder i el seu Cassiotone. Escrit pel Joan Miquel Oliver i publicat per l'altra editorial. Els alienígenes han llançat un atac amb una arma químico-magnètica que ha infectat tota la població mundial. Els efectes d'aquest atac són visibles perquè la persona infectada es converteix en cabra. Només han quedat lliures de l'atac alguns pocs supervivents, potser només un miler de persones en tot el planeta, i entre elles hi ha el mateix Joan Miquel Oliver i la seva bona amiga, l'Alexandre Snyder, que de cop i volta ha començat a parlar en un català correctíssim. Ells dos, juntament amb el seu amic pintor, l'Albert Pinya, que s'incorpora al llarg de la novel·la, seran els encarregats de trobar l'antídot d'aquesta plaga. S'endinsaran en una mena d'espiral aleatori, divertit i totalment imprevisible fins a aconseguir infiltrar-se entre els alienígenes, que en realitat són els alemanys que venen del futur. Fins a tal punt s'hi embolicaran que en Alexandre Snyder, amb el seu Cassiotone, es convertirà en una mena d'ídol de masses intergalàctica i farà concerts per molts dels planetes colonitzats per aquests habitants del futur. Amb aquesta novel·la, en Joan Miquel Oliver ens vol provocar. L'obra té l'aparença de novel·la típica del gènere de la ciència-ficció, però els girs narratius, els efectes mirall en situacions quotidianes actuals, la naturalitat dels personatges la fan difícilment equiparable a d'altres. Es tracta d'una novel·la divertida, imprevisible i sobretot provocadora, perquè parla de temes actuals com ara el turisme o el valor de la música dintre de la mateixa novel·la. En tot cas, si us ha agradat aquesta ressenya, podeu clicar m'agrada al vídeo, subscriure's al canal i deixar algun comentari.